Avui s'ha constituït a la sala de plens de l'Ajuntament la Comissió de la Gent Gran, una plataforma més de participació d'un col·lectiu en el disseny i construcció de la ciutat. La final és la mateixa que la de les altres comissions, crear un espai de col·laboració i de diàleg entre la ciutadania i l'administració local, on les persones grans podran donar opinions, fer propostes i debatre tot tipus de temes. Aquest ha estat l'acte solemne de constitució, però ara comença el treball pròpiament dit, amb el qual es volen engegar polítiques que afavoreixin un envelliment actiu. L'objectiu principal de la Comissió de la Gent Gran, recentment constituïda, és promoure un espai de participació i diàleg sobre les polítiques d'envelliment actiu a Gavà, on hi col·laborin diferents persones, entitats i sectors públics. En aquest òrgan de participació es proposen diferents línies estratègiques i accions per implicar molt més a les persones grans en el dia a dia de la ciutat. La veritat és que va ser un compromís nostre buscar i formular noves alternatives a l'hora de participar en els afers de la ciutat. Ho van fer modificant en el seu dia el reglament orgànic municipal i permetent l'existència d'institucions ja a la ciutat que van des del síndic de greuges passant per la creació del Consell de la Ciutat o de les comissions sectorials. Totes aquestes iniciatives el que pretenen és veure com podem construir la ciutat conjuntament. Mitjançant la comissió es donarà visibilitat a les persones grans en el desenvolupament social i comunitari de la ciutat, fent-les participar en els diferents programes i festes municipals. També col·laborant en la recuperació de la memòria històrica o en la transmissió d'experiències i coneixements a d'altres persones. El foment d'hàbits de vida saludables i la prevenció de malalties és una altra línia que es treballarà a la comissió, així com el suport a les persones dependents, les polítiques d'ocupació i l'adaptació de carrers i habitatges a tothom. El que cal és establir els mecanismes de diàleg, el que cal és fer més rodona que no aquesta qüestió, el que cal és mirar-se les cares, parlar i proposar, el que cal és analitzar i dir les coses amb la veritat crítica que cadascú tenim, però amb la voluntat de millorar-les. La Comissió de la Gent Gran funcionarà a través de diferents grups de treball amb persones procedents dels clubs i casals de la ciutat. Elles representaran el seu col·lectiu i tractaran els diferents temes que se'ls presentin amb pluralitat i responsabilitat compartida.